Em dic Cristel, tinc la nacionalitat espanyola, però sóc d'origen filipí i parlo el filipí, l'espanyol, el català i l'anglès. És Penya, Emili, no Pena. I el del turisme, si vols, li truco, perquè com no t'ha enviat cap mail encara. Sí. Hola, bon dia. Mira, és referent a la insígnia de turisme que ens vau encarregar, que ja la tenim, vale? Però ens falta saber el gravat si... Ah, vale, llavors la tenim aquí en Bai, oi? Treballo des de que tenia 18 anys, no? I mentre estic treballant actualment en una botiga una joieria. I mentre treballava a la joieria, estudiava infermeria i així vaig aconseguir acabar la carrera i fins ara, segueixo treballant a la joieria i també els caps de setmana estic en un hospital. Quina pulsera? Mira, volia aquesta d'aquí. La del nom? Sí, la del nom. És que la casualitat és que és el meu nom. I jo la tinc, Sí? quan vaig fer la comunió, li volia regalar a la meva filla. La 2 sí que és la més estàndard. D'últimes, doncs, com si li va petita una miqueta més gran, es pot ajustar. Vale, doncs moltes gràcies. De res. Vale. Adéu. Emili, vaig al protocol a portar-li això, al sobre, vale? Qualsevol cosa em truques, eh? Sí, me'n vaig. La llengua filipina, l'oficial és el tagalog, però també hi ha altres llengües que són l'Ilocan o el Bicolana, que no té res a veure amb el tagalog. M'ha passat casos que si no parlen el filipí que jo parlo, que és el de la ciutat, doncs és molt probablement que no hi tinguem comunicació. Hola! Com va? Vinc a recollir. Els creus. Repasso que no m'hagi equivocat. Sí, està bé, a més es llegeix bé perquè és que el que l'Emili volia era que es llegessin bé les lletres, perquè com tenen dos cognoms, era difícil ficar-les. Bueno, me'n vaig. Ja ens veurem un altre dia. Molt bé, què sé. Moltes gràcies. M'agafo el Disposar, carnet. ja ho saps. I records a la seva dona. Hola. Bueno, ja tinc les creus. A veure com ha quedat això. Sí. Vale, està gravat. Bueno. Ja te'n vas cap a casa, no? No, he quedat amb la meva mare. Oye, ¿dónde estáis? ¿En qué parada? Está en francés y en inglés. ¿Me podrías traer uno en castellano? Sí, claro. Bueno, la meva mare va vindre aquí quan tenia 16 anys i el meu pare va venir quan tenia 12. Llavors, encara que tinguessin la cultura filipina que ells ja portaven des que eren petits, el fet de que ells parlessin en castellà, nosaltres també ja ens van inculcar el castellà i el català des del principi. ¿Los tiene quién? Titamelda. Mis fotos de pequeña, dice que los tiene Titamelda, pero Casa yo... también hay. ¿Y el vídeo dónde está? Pinadala yun ni Tito Gigi sa Pilipinas kasi gusto niya ipa-transfer sa DVD. Tapos, hindi niya naman binalik dito. Y yo lo quería ver, pero Pero hay un montón de vídeos que se desaparecieron en casa. tanong mo sa kanya, tuturo niya sa'yo. Kung asa. Anong album? Anong album minano mo? Yung black. Yung black. Isa lang naman yun nando. Kayo yung album ko sa Pilipinas, pinag-isa-isahan nyo na. Qual? Qual? La importància que tu coneguis llengües principals que s'utilitzin al món és que professionalment t'obre més el camp, culturalment perquè coneixes molt més d'aquella llengua o si no dels països on es parlen aquella llengua i personalmente porque creixes més, ¿no? ¿Dónde vais? Para allá, ¿no? Para allá. Vale. Yo cogeré el metro. Yo me voy para allá. Nos vemos en casa. Adeu.